Xbox. Tommy, per què no ens expliques en veu alta això que li has dit al teu company i així riurem tots? Bueno, li he explicat que ahir un tràiler de 18 rodes va atropellar el meu pare i el va matar. Ja hem rigut tots. Nois, avui torna l'String, el cantautor d'una sola corda. Sobre què cantaràs avui, String? Sobre l'amor. Oh, sobre l'amor. I tu, String, estàs enamorat? T'agrada algú? Algú, per exemple, que sigui aquí a prop i no sigui un alumne, cosa que seria absolutament il·legal? Bé, la veritat és que... No diguis res, estimat. Parla amb el teu idioma, l'idioma de la música. L'idioma de l'amor! L'amor és una droga, l'amor és una droga. Vull cantar als quatre vents que m'estimo una dona. Vull tenir-la al meu costat perquè em cuini el dinar, em netegi bé la casa i no em cobri per cardar. Perquè el més important no és el físic. Mireu el John Lennon, es va colar per la Yoko Ono, que no era gaire guapa. Però quan jo m'enamoro d'una dona alta i prima, després passo molta pena perquè ella no m'estima. String, no és veritat. No estiguis trist, perquè jo t'estimo. T'estimo. String, m'ho he repensat. Vull tornar amb tu. Tu em donaves una cosa que no he trobat en aquell milionari de 86 anys que casualment va morir la setmana passada quan encara no havia tingut temps d'incloure'm a l'herència. Oh, estimada, de veritat, vols tornar amb mi? Un moment, String. Aquesta noia és una impostora. Els pits són de mentida. I du faixa. I segur que porta extensions. Vaja, potser el cabell sí que és seu. Vella fastigosa, que sàpigues que a l'String no li importa que jo no sigui perfecte. Per a ell, el físic no és important. Oi, String? Dona, això era només una cançó, jo... Fill de puta! Ai, String... Sempre em tindràs aquí, al teu costat. Fes-me un petó.